Aquest és un missatge per la gent del procés constituent, per l'Arcadi Oliveres i per la Teresa Forcades. Abans de prendre una decisió, sisplau, mireu aquest vídeo. És molt important en aquests moments decisius per Catalunya que tots anem cap a la independència. Sé que voleu fer estaríeu d'acord en fer un referèndum, on Catalunya sí que es pot, per exemple, però és que no ens deixaran mai fer un referèndum, no canviaran mai la Constitució, mai. I si es proposés de canviar al Congrés dels Diputats, farien com sempre, el Tribunal Constitucional diria que és inconstitucional i que no es pot canviar. És que ja ho hem intentat tot, ja hem intentat totes les coses que hem pogut fer, però no hi ha manera, no volen escoltar, no s'entenen mai a parlar. Llavors, clar, jo entenc que no pugueu anar a Junts pel Sí, doncs per diferents qüestions ideològiques, molt bé, però és que hi ha una cosa més important que Junts pel Sí, que és Junts per la Independència. I en Junts per la Independència hi ha l'SCUP, i amb l'SCUP encaixeu perfectament. L'SCUP vol la independència, i la independència és que és l'únic camí que podem assolir els nostres objectius, perquè és que imagineu-vos que pot guanyar Podemos a Espanya, o que guanya Ciutadans, o guanya algun altre partit que vol uns acords importants amb Catalunya, que els la volen tractar bé, que no la volen menystenir com els governs d'ara. Però és que quan aquests governs no hi siguin, tornarem a estar sempre com sempre, ens tornaran a menystenir, tornarem a perdre tot el que hem guanyat. I és que si realment volem estar protegits, si realment algun partit vol defensar els interessos de Catalunya, ha de ser des de la independència, des de poder decidir des d'aquí el que volem i el que no volem i quins tractes volem. No es tracta de tenir un odi a Espanya. Jo no ho veig així. La independència no és que odiem els espanyols. De cap de les maneres. Estem fent un altre camí, ens estem emancipant, estem dient, nosaltres creiem que les coses s'han de fer d'una altra manera. Si Espanya no ens escolta, el govern espanyol no ens escolta, doncs hem de prendre mesures i hem de fer un camí diferent. És simplement això. Després, quan nosaltres siguem independents, doncs fem els acords que calgui amb els espanyols, però amb els espanyols, no amb el govern d'Espanya, perquè amb el govern d'Espanya no es pot parlar. Es pot parlar amb les nacions d'Espanya, amb les diferents nacions lliures d'Espanya. Es pot parlar amb Andalusia, es pot parlar amb les Canàries, es pot parlar amb els gallecs, es pot parlar amb tothom. I els podem ajudar tant com vulguem un cop siguem independents, però sempre des d'un tu a tu, sempre des d'una igualtat de condicions. El que no podem fer és sempre estar baixant el cap i que nosaltres vulguem, per exemple, tindre connexions internacionals d'un aeroport i que ens diguin que no, quan això els suposaria molts més ingressos per tots els espanyols. Però ells no volen. Per què no volen? Doncs perquè tenen por que els hi passem la mà per la cara, simplement. Es tracta d'això, es tracta d'enveja. Ens tenen enveja i no ens deixaran mai ser més que ells per una qüestió de por. Llavors, clar, això hem de canviar-ho. I això només es canvia d'una manera, sent independents. Per tant, si vosaltres voleu protegir Catalunya, que és que jo no podria entendre que no volguéssiu, estareu amb mi que quan nosaltres, si podem fer la Constitució catalana, després hi haurà nous partits, s'obriran uns nous ventalls d'opcions polítiques, que potser no hi hagin polítics, que potser hi hagin coordinadors, altres maneres de veure o entendre la política. Però és necessari que hi hagi la independència per això, i és necessari que aquest 27S, totes les forces que som independentistes i que volem un canvi real a la nostra societat, ens unim. És que és l'única manera, no hi ha altra manera. Penseu-ho bé, sisplau. Mediteu. No podem estar sempre demanant a Espanya, al govern espanyol, com plorant, com suplicant. És que no hem de suplicar res. És que no tenim per què suplicar. Nosaltres ja sabem com fer les coses. I si nosaltres fem les coses com s'ha de fer i creem un país molt millor i una societat molt millor, el resta d'espanyols, quan ho vegin, diran doncs aquest és el camí també, i faran exactament el mateix. I quan facin el mateix, llavors és quan ens trobarem, quan nosaltres direm, a veure, què necessiteu? Què voleu? Podem fer acords? Podem ser amics? Doncs clar que sí que podem, perquè els espanyols són els nostres germans, són els nostres veïns. Per què els hem de tenir odi? Vosaltres sabeu, els independentistes no tenim odi als espanyols. No tenim odi, és una cosa que heu de dir alta i clara. El que volem és una nova manera de veure el país, de veure la societat.
i només es pot aconseguir a través de la independència, només així. Gràcies.